Aquí hi ha, de fet, tants mons ficats en aquesta plaça, no? El món dels turistes que venen a fer la foto o a veure un lloc pintoresc. Hi ha el lloc dels que viuen aquí i que també van molt fluixets o van molt apretadets. Hi ha els que tenen una casa ben posada i hi ha els vianants de Barcelona que venen a passar per aquí i hi ha els que anem a trobar gent del carrer, gent que no té on estar-s'hi. I aleshores doncs, fèiem una aproximació molt discreta, molt progressiva, res invasiva, molt... Una de les coses que vaig aprendre d'ell és es necessita molt de temps i per tant hem de tenir una cosa que ell tenia claríssima era la idea d'acompanyament. Ell no sortia a treure gent del carrer, sinó sortia a conèixer, a acompanyar, a facilitar passos, endavants, processos, i per tant, aquí, ja dic, asseguts en aquests bancs d'aquí de la plaça, teníem converses i contactes i, doncs, si avui no hem aconseguit parlar amb ell o no hem aconseguit una franquesa, una fluïdesa, el proper dia hi tornarem, i així és com fèiem per aquí. Yo lo conocí estando sola. Para mí era pues un gran señor, que conocí yo pasándolo una época muy mala. Acababa de morir mi marido y yo pues estaba muy mal. Y entonces pues me encontré con mi familia, pero más bien en la calle, por mi cuenta, porque estaba mal. Entonces conocí a este señor en Plaza Palacios, luego más bien en Plaza Real. Este señor me aconsejó y como todos, primero no, pero luego recapacité y dije que sí. Entonces me trajo a la Fundación Arrels, aquí hablaron conmigo y gracias a él, gracias a todos y gracias a mí, pues aquí estoy. Ell era pioner. Ell era comercial de professió i les seves habilitats en vendre productes a petits botiguers de tot el país, diguem-ne, de tota Espanya, diguem-ne, segur que la mateixa habilitat la tenia per persuadir, convèncer i parlar i ensarronar, diguem-ne, a la persona del carrer que moltes vegades costa de convèncer. Ell era un apassionat de la persona humana i també de Déu. La persona humana, per ell, era cridada a viure en plenitud, a viure feliç, a viure desplegant totes les seves potencialitats. I per això ell estava sempre al costat del que patia, del que anava malmès pel carrer i esperava al costat de l'un, al costat de l'altre, escoltava. El temps no comptava per ell, és igual. Encara que si havia quedat amb tu a una hora determinada, si pel camí havia trobat un dels homes que vivia al carrer i que ja coneixia, arribava quan arribava, perquè el primer era el primer. I em va ensenyar a fer carrer. Recordo sobretot a fer carrer, que vaig començar els primers dies que feia carrer, amb ell, que l'acompanyava, que anava amb ell, i sobretot aquí les Rambles, que per això avui he triat d'estar aquí les Rambles, perquè ell, una de les seves frases que deia, escolta'm, per fer carrer no cal anar gaire lluny, sinó aquí les Rambles hi ha molta gent per conèixer que està en dificultats, i de sota es quedava parat, i dius, mira aquell, veus aquell que està remenant per les papereres, amb sabatilles, mal vestit? Sempre deia, la gent necessita
que se les escolti més que parlar i que algú estigui per ells, el fet d'anar... Però era molt bo perquè ell sempre, i inclús havia anat amb ell, jo no feia carrer, però anava a algun lloc, per exemple, i deia, mira, allà hi ha un hombrecito que deia, bueno, un moment, anem perquè si no arribarem tard a tal lloc. Espera, que li vull dir, va, Josep Maria, home, avui no. Era ja una cosa perquè era ja, ho portava, ja era innat, ja ho portava dintre. Arribava amb aquella gent, li donava la mà, ¿cómo te llamas? I li deia, no, l'altre, i l'altre. Vull dir que, no sé, algo transmetia ell, que normalment, a mi mai li havien donat un xasco, a mi no, que la gent l'escoltava i, bueno, sí, otro dia. I sortien i dic, bueno, allà arribarem, que és que arribarem, si anàvem al cine, ja arribarem tard. Lo conocí en la Plaza Real, estando en un banco. Se me acercó con su esposa, su grandísima esposa, y empezamos a hablar, empezó a comentarme que si estaba en la calle, que por qué no intentaba hacer un esfuerzo y salir de la calle, que él podría asesorarme, hablarme y decirme dónde podía ir, dónde podría escucharme. No? Era una persona enamorada, no? Estava profundament enamorat de la seva dona, no? I això realment és de les coses més maques, no? Que hem pogut compartir amb ell, no? O sigui, aquest enamorament, no? tan profund, no? De la Coral. Estava profundament enamorat de la vida, no? Te'l trobaves i et deia, què, Isabel, anem a fer un cafè? Home, és que ara, saps, no sé, bueno, és un gofato, és que, bueno, va, anem a fer el cafè. Això és una tonteria, és un exemple, però el cafè, o sigui, per ell era la trobada, el no veure't i que tu te n'anessis de seguida, sinó la trobada, no? Y cuando llegaba a un sitio donde había un grupo de gente, pues él llegaba y nada más llegar nos miraba a todos y lo primero que hacía era sacar el paquete de tabaco clásico, y él no fumaba, ¿no? Pues sacaba su paquetito de tabaco y un cigarro a todo el mundo, aunque hubiera 10, aunque hubiera 12, y un caramelito o algo, ¿vale? Dinero no daba, pero porque él sabía y era consciente que si te daba dinero te perjudicava. Portava de tot. Piles, maquinetes d'afaitar, espuma, caramels sense sucre, perquè hi havia molts que eren diabètics. Saps allò? Totes aquestes coses que ell ja ho feia i nosaltres a l'equip d'hospitals això ho hem anat incorporant i fem un kit d'hospital. O sigui, el dia que anem el primer dia ja portem un necessaire, sobretot si és gent de carrer o així, o són visites que no han estat programades, quan han entrat agents d'urgències, i ja portem un necessaire amb totes aquestes coses. Però va ser ell que m'ho va ensenyar. No generós de parlar, de convidar-te a cafè, bueno, ja s'entén, no? Vull dir, generós amb el seu temps, no? Amb el seu amor, amb la seva alegria. Sí, generós, perquè jo crec, des de petita, jo crec que és una cosa que ens va transmetre molt. Parlant del voluntariat, en diverses ocasions em va dir, Isabel, no ho deixis mai. Sempre, sempre, no? I això és una frase, i jo és com que em sento no en deute, però sí que tinc claríssim que aquest és un dels consells més valuosos que m'han donat, no? Perquè jo sé que el voluntariat m'està portant una faceta a la meva vida que és complementària a totes les altres i que m'aporta una sèrie de coses bones que jo considero essencials per la meva, diguem, vida, i es recorda el seu consell de no ho deixis mai com molt important, no? Una mica en la línia de per molt que la vida et doni, no? Per molt que estaràs molt ocupada, intenta buscar sempre aquest forat de mantenir-te voluntària. No? Tan present a carrer, venia a veure les persones malaltes que acollíem a Santa Lluïsa, no? A fer les visites a aquelles persones que ja feien molt temps que estaven en sociosanitaris o en situacions ja en pal·liatius també i en moments finals. No sé d'on treia el temps com per poder arribar a tants. Crec que devia treure forces de les seves conviccions, del valor total i absolut de la persona. Tota persona
és digne de viure desenvolupant totes les seves capacitats, i això la persona ho porta dintre, ell n'estava convençut. Si les organitzacions de voluntariat, diguem-ne, són molt sensibles als canvis dels problemes, ell, d'alguna forma, encarnava això. O sigui, que una persona li digués necessito tal cosa que encara ni se'ns havia acudit donar-hi resposta, ell era sensible amb això. I jo crec que d'aquesta manera han anat obrint portes, no? Jo quan vaig arribar a Arrels, tothom en parlava d'ell, no? Se sentia el seu nom, la seva forma, el seu tarannà. Era com aquelles persones que les coneixes sense conèixer-les, perquè és la persona. Ella ha fet molt per Arrels, està 25 anys. El Ramon li deia al voluntari, més que un voluntari, al voluntari sempre li deia. En un día como hoy estaría él con el paraguas en la mano, tratando de cobijarme, que era lo que hacía siempre, con paraguas o sin paraguas, y alentándome a que ja pararà de llover, ja pararà de llover. En definitiva, el que ell feia amb les persones que trobava és que ell tenia i mantenia amics. Saps que hi ha roca que no era superficial, no quedava mai en el que era la màscara, sinó que com a persona, com a vida i en la relació, arribava a fons, no? I permetia, a més, permetia capbussar-s'hi. I en quart lloc, diria, era transparent, absolutament nítid, no? No hi havia màscares. Tal com era, es mostrava, tal com era, acompanyava, tal com era, t'acollia. Senzillesa, comunicació, saber estar, i molta ganes més de servir que de ser servit. Vull dir que són tres qualitats que jo crec que eren destacables amb ell. L'ha fet i l'ha fet ben fet, perquè em sembla que el que pretenem és donar la vida pels altres, i això ho va fer d'una manera total. I és capaç de deixar el que estigui fent per fer el que tu li has demanat. Jo no me'n recordo d'haver sentit mai dels seus llavis un no. Recordo una frase seva que la va dir en un moment en què anàvem a contractar algun educador per treballar d'una forma permanent i vam pensar en ell, no? I davant de l'oferta de dir, tu podries treballar amb nosaltres, ens deia, si em contracteu, perdreu un voluntari. En canvi, això fa molts anys que ha passat i aquesta actitud que ell tenia de servei, de proximitat, de buscar solucions allà on encara no les havien desenvolupat, ha sigut constant, no? Eren miniatura, eren molt petites i ell ho escrivia tot amb una lletra petita i tenia allà tot apuntadet. Els fulls eren grocs, però de sobre no. Jo puc imaginar lo de la llibreteta, perquè jo l'havia vist, però no l'havia llegit mai. Apuntava noms i després aquesta llibreteta després també al vespre la repassava també i afegia coses. Aquesta va ser una de les coses també que això ho vam incorporar al projecte de l'equip de carrer, no? Sempre et deia aquelles coses que tu no t'havies fixat, et feia recordar coses, et feia recordar dates. Per mi també era mestre en coses que deia, ostres, jo què sé, allò que tu no havies observat, t'ho observava ell, no? I tot allò que et deia, deies, o sigui, la tenies molt en compte, no? Eren lliçons que et donava. A vegades deies, ostres, a veure què em diu avui, però és que realment les coses que et deia eren crítiques, però sempre crítiques constructives, no? Sempre ell posava la nota que portava la conversa a temes seriosos que feien pensar en relació a Arrels, sempre. Acabava preguntant alguna cosa, plantejant que ens feia raonar des del fons. Sí.
És que, i això també ho feia en les petites reunions al acabar de la tarda, que sempre deia, què us ha passat, com us heu sentit avui? No què ha passat, sinó com us heu sentit avui. Potser era una persona també molt austera, no? Sí, deia sempre, no? Sí, a mi la gent al carrer m'ensenya que si puc tenir dues camises, per què puc tenir tres? Sempre estava amb el tema de l'austeritat, de no fer... Però sempre estava també el tema de la felicitat. Sempre era la pregunta que molts divendres a la tarda, quan venia a aquell centre, em mirava a la cara i em deia, ets feliç? I de cop em diu, és que Núria, em sento tan estimat, i s'emocionava. I clar, vaig dir, papa, que plores? I em va dir, és que és molt maco això, no? I el vaig veure feliç i dic, ostres, clar, és que això és el que omple més, no? Bueno, això que també nosaltres més tant, el fet d'estimar, i estimar sobretot, bueno, clar, ja ha sigut un exemple, no? D'estimar incondicionalment, i això, i a nivell de parella també, i sobretot sempre que... Bueno, parleu molt, sobretot parleu molt. Això sempre ens ho deia. Aportava aquesta idea de dir, cada dia pot ser nou, amb cada dia m'estreno, i a més em forço a mirar el dia des d'una mirada de positivitat, no? Me'n recordo l'anècdota que em va explicar la Coral, un dia que la vaig veure a casa, que em va dir que ell quan s'aixecava pels matins deia un dia més per estimar. Aquesta frase no me l'he tret del cap. Y fue que yo venía así con barba, pero no era porque hacía frío, era porque vivía en la calle. Y él me cortó el pelo y dice, voy a probar por primera vez. O dice, no, estoy muy práctico en esto, pero yo me animo, ¿tú te animas? Digo, adelante. Me quitó la barba, me cortó el pelo, porque yo llevaba el pelo. Y yo llegué, José María siempre se acuerda que yo llevaba de tejano, todo tejano era, claro, porque dura más tiempo, ¿no? Y salí y dice José María, eres otro. Sí, yo no me olvidaré, nunca me olvidaré. Oh, pero es que este soy yo, no el otro. El otro no, el otro está alcoholizado. No. Yo si no fuera por él no sé dónde estaria. Gràcies. Amb aquesta sola paraula ho deia tot. Gràcies per tota la teva estimació que sempre ens has demostrat. Gràcies per haver sigut tan generós en donar tant d'amor a tothom. Gràcies per tots els que hem pogut gaudir de la teva paraula, del teu somriure, els teus petons i abraçades. I tots estem d'acord que si haguéssim moltes persones com tu, el món podria ser una mica millor. Sempre s'ha dit que quan una persona mor no s'emporta res, i l'important és el record bo que queda d'ella i tot l'amor que hagi pogut donar. I això és precisament el que tu has deixat a tots nosaltres. Ja està. I una altra experiència molt forta meva del carrer és que no me'n canso. Després de tots anys, al contrari que cada vegada potser, com pot veure la frase, potser ara estic més enredat, no? Més enredat com una il·lusió, no? Perquè jo tinc la sort que estic casat i la meva esposa també ve aquí al centre, Reals, no? I llavors això també formem, doncs podríem dir, un enllaç, doncs que quan parlem d'una persona, doncs ella també sap qui és, no? I això també m'ajuda a estar dintre del matrimoni, doncs o sigui, forma part de la meva felicitat.